En un món dominat pels bípeds i els iogurts amb bífidus, on els nostres avantpassats miraven al cel i es preguntaven sobre els perquès de la vida, qui som? D'on venim? On anem? Nosaltres mirem cap a baix i ens preguntem: i tu qui ets? D'on vens? On vas? De ben segur que ho descobrirem. Em dic Jaume Fígols. M'apassionen dues coses, les bestioles i la tecnologia. Escric un blog anomenat Animals i Animalons. Els meus seguidors em pregunten curiositats i jo no bado. Les resolc sempre. Estimat Jaume, les closques dels cargols creixen? Amb un amic portem discutint-ho durant dies fins al punt que hem de fer una aposta i tot. Ens ajudes a sortir de dubtes? Per això necessitem el professor Morgades. El professor Morgades és un biòleg expert en animalons. Creu que si els animalons fossin persones, el món aniria millor. On creus que podem trobar cargols avui? No ha plogut. Serà difícil, però bueno, suposo que algun de despistat en podem trobar, sota les pedres i sal. Mira, aquell tros d'allà, jo em fa l'efecte que en podem trobar algun. Aquest no votarà el referèndum, oi? No, i això que vol fugir. Mira com trobes. Guaita. Se'n va. Quiet. Nom, cargol, nom científic, a l'XSP, hàbitat, arreu del món, a Catalunya també. Els trobareu en ambients humits i sovint fent destrosses a hortes i jardins. A tenir en compte, si demaneu una cita, feu-ho amb temps. La velocitat mitjana d'un cargol són 50 centímetres per hora. També és una mica llefiscós. Professor, ens pot resoldre un dels grans dubtes de la vida? Aquests animalons els hi creix a la closca? Sí. Cada vegada que entren en acció els hi creix. Mira, imagina't aquest cucurutxo. Sí. Val? Imagina't que això és, ara hauríem de recargolar-ho, però que això és la closca del cargol. El cargol està dintre. Fa una altra closca l'any següent, el temps següent, el període següent. Aquí tenim l'altra closca i aquí tenim el resultat. Amb la qual cosa, tu què veus aquí sobre? Veus la closca de la primera temporada, la closca de la segona temporada i aniries veient totes les demés. Per tant, si ara aquí t'hi fixes, veuràs que hi ha unes ratlletes, es nota la diferència de color, doncs això és el primer període, el segon període, i així va creixent. Per tant, què fan? Amplien la casa cada any? Exacte, sí, cada any es van fer més grossos. O sigui que aquests no els ha afectat la bombolla immobiliària? Mira aquest, veus? Mira, Oh, i com ho fan per amagar-se? Tot a dintre? Sí. Mira, veuràs, veus que es van plegant? Es van plegant i es van posant a dintre. Això és com si ara agaféssim aquesta mà, mira, jo sóc el cargol, imagina que, t'ataco, sóc el cargol. Veig un perill i què faig? M'amago dintre la màniga. Faig aquest gest. Quan ja ha passat el perill, torno a fer aquest gest i vaig desplegant. No, home, no, deixa-la. Per què? Per què no fan res les aranyes? Sí que fan, sí. No, home, no, què coi han de fer? Sí, piquen. Nom, Pixapins de Barcelona. Hàbitat, cerveseries i centres comercials. A tenir en compte, els fan por les aranyes, però no la Pilar Rahola. A continuació, un exemple pràctic de com una aranya arruïna un esmorzar dos pixapins amb clars símptomes d'aracnofòbia i de com en Morgades aconsegueix salvar-les. A totes tres. Per què fan tanta por les aranyes? Home, perquè tenen un component màgic, a tots els contes surt l'aranya, que és la dolenta, i són uns animals de llocs foscos, i són uns animals que es diu que són verinosos, i totes aquestes coses. Jo les trobo ben simpàtiques. Sí, però si està més acollonida ella que jo, que no ho veus? Totes les aranyes fan taranyines? Fan fils. Ara, aquests fils llavors els poden fer servir de diferents maneres. Hi ha qui fa un cau. Hi ha qui fa una mena de capoll per embolicar-se. Aquesta més o menys medeix un pam. Sí, home, un pam de què? Quina és la més gran de Catalunya? Quan pot fer? Mira. Veus? €1. No n'hi ha per tant. La més gran de Catalunya, que és la taràntula, la que en diem taràntula, però que no és la taràntula tropical, fa 4 o 5 centímetres. Clar, hem de diferenciar el cos i les potes.
Clar, les potes li donen una aparença de molt grossa, però no n'hi ha per tant, no n'hi ha per tant. Fixa't, ara posa't tu al costat d'aquesta aranya, com t'ha de veure ella? Però en tu et veu com un monstre, aquesta aranya. Per tant, difícilment t'atacarà. Ara, si la corrales, la punxes, intentes matar-la i tal, què faries tu? Sí, atacar. Entens? Sí? És veritat. Ara venim, un moment. 5 minuts i som aquí. Vinga, Fins ara, anem. Adéu. No recordava que havia quedat amb uns seguidors del blog molt especials. Professor, mira, que aquestes bestioles et faran 4 preguntes. Professor, els cucs tenen cap? Sí, mira, veus que has tirat aquí? Veus que has tirat això endavant? Veus aquí el cap? Això és el cap, és la banda del davant. Com ho sabem? Aquesta part d'aquí que està inflada està més a prop sempre del cap que de la cua. Per tant, veus? On està el cap? Senyala'm el tu. Molt bé, molt bé. I com caminen si no tenen cames? Bona pregunta. Si ara passéssim el dit per aquí, notaríem que té com uns palets. Doncs veniu aquí que us ensenyaré com caminen. Ara ens hem de posar en fila, un darrere l'altre, de més gran a més petit. Les mans aquí sobre. Estireu bé els braços tots. Ara tenim el cuc absolutament estirat. Vale? Ara el cuc vol tirar endavant. A darrere quiet, estirem els 3 de davant. Vale. Davant quiet. Encongim. Vale? Ara, tu quiet i vosaltres 3 al davant. Vam provar l'estira i arronsa. Sembla que els cucs són més hàbils del que ens pensem. Ara podríem estar fent 3 homes. Animals i animalons. Potser amb aquest programa arribarem a saber qui és qui.